Y el cántico dice: a Sandro venimos por ser nuestro patrón. Dins d'aquest increment dels actes per al públic infantil i juvenil, aquest dijous al matí ha tingut lloc l'Encierro Pamplonica. Es tracta d'un espectacle d'animació infantil, novetat d'aquest any, que simulava un encierro com els de Pamplona, amb toros totalment inofensius i la típica cançó dels Sanfermins versionada amb Sant Roc. L'espectacle s'ha ubicat a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant i als carrers del voltant i ha comptat amb un gran èxit de participació. El tret de sortida l'ha donat un xupinazo a les 12 del migdia. Tots havien d'estar atents al toro per tal de no rebre les seves cornades. Cal destacar també que aquest dijous a les 12 del migdia a la plaça dels Pins del Poble ha tingut lloc una sessió d'aeròbic a càrrec de Mari Carmen Gallardo per a tots aquells que han volgut desafiar les altes temperatures. Aquí, ¿qué está pasando? No se agarra los toros de la cola. No se agarra.